Hola, nens i nenes. Avui farem la nostra reza lírica voladora. Doncs comencem a contar. Contarem endavant i endarrere i així treballarem la bidireccionalitat de la recta numèrica. Apa, comencem. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé, ja hem comptat endavant. Ara comptarem endarrere. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Superbé! Ara voleu comptar de 2 en 2? Doncs mira, és molt fàcil. Començarem. 2, seguim aquest, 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 aquest i aquest. I farem 2, aquí no hi ha res. 4, aquí no hi ha res. 6, aquí no hi ha res. 8, aquí no hi ha res. 10, i endarrere. 10, 8, 6, 4, 2. Us ha agradat? Doncs ara podeu fer la fitxa del nostre bloc de comptar de 2 en 2.